El següent conte va ser realitzat pel filòsof grec Plató al principi del 7è llibre de la República, sobre la situació en què es troba l'ésser humà respecte del coneixement. El mite de la caverna. Imagina't un paisatge natural, que a primera vista sembla un ambient normal i tranquil. Gespa, arbres verds, un cel blau. Ara imagina't que sota aquell paisatge es trobi una caverna de grans dimensions que té l'entrada oberta en tota la seva extensió a la llum. Hi trobaríem una gran sala. En un dels costats es trobaria un gran foc i a l'altre estarien de nens fins a adults encadenats i atrapats, de manera que han de quedar-s'hi i mirar només davant d'ells. Imagina't ara que entre el foc i els esclaus es troba un gran passadís on passen unes ombres. Aquestes ombres porten tota mena d'estris i figuretes d'homes i altres animals, fets en pedra i fusta i de diverses classes. I entre els que passen, uns parlen i altres callen. Com hi ha un foc en un dels costats, a través de les formes que porten sobre ells aquestes persones, es produeixen unes ombres a la paret sobre els presoners. Per a aquests presoners aquesta seria la seva realitat. Creus que han vist res més que les ombres projectades pel foc a la part de la caverna que tenen davant seu? En absolut que no. I passa el mateix amb els objectes que porten. Llavors, si enraonessin entre si, necessàriament parlarien d'aquests objectes tan curiosos. I a més, si la caverna comptés amb un ressò i alguns dels que passen de l'altre costat del camí parlés, pensarien que el que senten prové de l'ombra projectada de davant d'ells. Per als presoners, aquesta seria tota la seva i única realitat, les ombres de subjectes transportats. Examina ara el cas que un d'ells fos alliberat i forçat a aixecar-se de sobte, tornar el coll enrere i marxar mirant a la llum. I en fet tot això patís a causa de la llum i fos incapaç de percebre les coses les quals les seves ombres ja havia vist abans. Podria retrocedir a la seva antiga morada a causa de la por d'aquesta llum i de la confusió, o podria endinsar-se en aquest nou món. Si segueix endavant, en primera instància es trobaria encegat per la potent llum, ja que els seus ulls no estan acostumats. Necessitaria acostumar-se a poc per poder arribar a mirar les coses de dalt.
En primer lloc miraria amb més facilitat les ombres i després les figures dels homes i d'altres objectes reflectits en l'aigua, després la gespa i les flors i els objectes mateixos. Després podria percebre millor el cel i els núvols i finalment el sol. Què penses que respondria si li diguéssim que el que ha vist fins ara eren coses sense valor i que ara en canvi està més pròxim a la realitat, tornat cap a coses més reals i que ara mira correctament? I si se li mostrés cada un dels objectes que passaven de l'altre costat del camí de la caverna i se l'obligués a contestar preguntes sobre el que són, no penses que es sentirà en dificultats i que considerarà que les coses que abans veia eren més veritables que les que se li mostren ara? Molt probablement. Després d'un temps, pel que fa al Sol, podria arribar a la conclusió que aquest és el que produeix les estacions i els anys, i que governa tot en l'àmbit visible i que d'alguna manera és causa de les coses que ells havien vist. La seva nova realitat l'aniria entenent a poc, fins al final poder aconseguir una nova vista i idea del món, que per a ell hagués estat impensable a la caverna. Llavors es recordaria de la seva primera morada, del tipus de saviesa existent allà i dels seus companys de captivitat. No penses que es sentiria feliç del canvi i que s'apiadaria? Veritablement seria així i tornaria a la caverna. Llavors, ell baixaria novament i ocuparia el seu propi lloc, però en primera instància no podria veure res per la sobtada arribada seva de l'exterior. I probablement, si hagués d'endevinar de nou aquelles ombres i en gran competència amb aquells que han conservat en tot moment les cadenes, no s'exposaria al ridícul, ja que es diria que ell, per haver pujat fins a dalt, s'havia espatllat els seus ulls i que ni tan sols valdria la pena intentar marxar cap amunt. El més probable és que sí. A sobre el prendrien per boig per les seves paraules del món exterior, i si intentés deslligar-los i conduir-los cap a la llum, els presoners li pegarien o fins i tot el matarien per voler portar-los a un lloc pitjor i més fosc. Fi.